Bueno, doncs comencem. Um, Res, és una conversa així com molt distesa amb l'Alba, que és la Mm, il·lustradora del meu llibre Maternitat Invisible, i tenia moltes ganes, pues, bueno, hem tingut diverses converses ja amb tu, no, Alba, sobre la sí, preparació mentre mm, del llibre i el tot, llibre. i sí, i no sé, jo crec que seria interessant que tothom conegués una mica el procés, no? Com ha sigut, com ha sigut també per tu dibuixar un llibre així, no? També si vols compartir la teva experiència i... Bueno, el Mm, llibre és un relat de les meves tres pèrdues, són tres poemes així més narrats, no és una poesia clàssica com la que vam estudiar al col·le, són poemes així més narrats i té tres parts, no? Llavors sí que va ser una mica amb tu, pues, asseure'ns, fer la proposta i mm, construir-lo, no? Bueno, també ha estat com molt anar-ho treballant alhora, no? També, tu mentre anaves treballant el text, no? Jo també, segons tu com anaves treballant, jo anava fent les il·lustracions i ha estat un Sí, procés molt a duo, no? Molt al moment, no? Que això també ha estat guai, ha estat diferent. I, sí. Bueno, i i que el hem parlat procés, molt d'aquest procés també de les pèrdues, no? Jo crec que també ens ha donat sí. com molts espais de poder Mm. reflexionar sobre quin lloc tenen les pèrdues també, no? Al nostre entorn i a Mm. la nostra vida. Sí, sí, no, a més a mi em va agradar molt quan em vas proposar, de fer el conte, perquè jo feia relativament poc que n'havia tingut una i jo també és això, no, també tot el tema ha estat molt present en mi durant aquests últims anys Mm. i va ser com uau, o sigui, em venia o sigui, és un tema superpotent i delicat, però em venia molt de gust poder-lo treballar i més d'aquesta manera, no? Bueno, i que I feia poc havies fet un mural en un cementiri a Salt, Sí. era? Bueno, no, és que la proposta va ser em vas fer tu la proposta aquesta i al cap de 15 dies em proposen fer un mural a Que Quart, al costat fort. de A Girona. Quart, això. I va ser, uala, Ostres. que guai, quan la vida et porta projectes d'aquests en moments vitals que tu també estàs passant pel mateix, no? Sí, I sí, va ser sí. molt sanador tot plegat, no? És el que I anava a dir, poder no?, aquesta acompanyar-te tu paraula. també amb Digues, digues. sí, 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 sanador. I Sí. poder acompanyar-te tu amb això, no, també, bueno, Mm, amb el procés que tu estaves fent a nivell literari, no, pues poder ficar-hi la meva veu amb les il·lustracions, no? sí. Aviam, ha estat també un repte, no, es buscar el llenguatge de la il·lustració que sigués bonic, que sigués tendre, no, que no fos agressiu, ni fos massa dolorós, no? Mm. Bueno, però jo crec que també per això sempre et deia, no?, perquè també m'anaves presentant les il·lustracions i era com uau, uau, jo anava fent Ja. uau, no?, i pensava, només una persona que pot empatitzar, no?, amb aquesta sensibilitat, i com ho Mm. pots fer tu, Alba, jo crec que no haguéssim pogut connectar tant, no?, perquè Clar, lo que jo imaginava amb la meva escriptura, no?, les paraules per mi tenen forma. Ostres, com que tu la copsaves molt ràpid, no? I de seguida aterraves mm, no sé, una proposta que era com, no? Al·lucinant, no? clar, Jo també ho he compartit molt clar. amb la meva parella i cada il·lustració que tu enviaves era com, uau, però això ho heu parlat? Era com, no, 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 ell ha llegit l'estrofa que m'ha escollit per il·lustrar i ha Ja. plasmat això, no? O sigui que, no sé, com que hi havia Bueno, com perquè aquest joc de correspondència que sí, per mi tenia com molt... Era molt màgic. sí, sí, ha estat molt màgic. A part de que, no sé, quan has viscut això, no, vull dir, i potser vens des d'un camp una mica artístic i sensible, no, com jo què sé, tu a través de l'escriptura, no, i jo a través de la il·lustració, no sé, ja hi ha aquesta màgia, no, de voler transmetre d'aquesta manera i que connectes, no, d'alguna manera, no sé, és que Sí, no sé com explicar-ho, no? Però sí, sobretot això, sí. quan ho has viscut, quan és algo tan visceral, no, del procés de la dona i tan dolorós, no? No sé, era com, uah, has de connectar amb aquell sentiment que tu Mm. també has viscut, no? De soledat, de ràbia, no? I no sé, Bueno, i que intentar a de més, connectar amb sí, això, no? i que a més jo crec que les dues estàvem molt d'acord des del principi de que havia de ser un projecte que, a part d'expressar el dolor evident, no?, que totes les dones tenim darrere una pèrdua gestacional, sigui
volguda o no volguda, perquè al final una pèrdua és una pèrdua i és un projecte de vida i s'ha de fer el dol també, Sí, no? sí. Però a part de tot això, jo crec que les dues hem coincidit molt amb aquest factor de transformació, no? De sanació, que és una mica el que tu deies abans, i és el que a mi m'ha acompanyat també poder escriure aquest llibre i poder transformar el patiment, el dolor, la nostàlgia, la pena, amb un procés de creixement de dins cap a fora brutal, no? Personal, Eh, sí. I que les teves il·lustracions Sí, anaven com sí, molt i de la tant. mà amb això, no? Perquè són il·lustracions que quan les veureu, o si ja ho esteu veient això, que ja les heu vist, són il·lustracions que ja per si soles tenen com una presència molt potent, que diuen molt, no? Mm, que bé. Sí. No, realment, ostres, ha estat molt guai perquè la llibertat que he tingut no la tens sempre en qualsevol projecte, saps? I la confiança, no? També per part teva, de dir, tampoc m'has tallat les ales en cap moment, no? De dir, ostres, no sé, Clar, és que ha estat per molt mi era guai. important que la il·lustració tingués la teva empremta. Per mi era important, o sigui, Mm, clar, jo volia que fossis tu perquè a mi m'agrada el que tu fas, no? mm, Llavors era, home, hagués hagut de ser algo molt diferent del que tu fas normalment perquè t'hagués hagut de dir, uau, no va per aquí, no? És que era tot el clar, contrari, també és Alba. veritat. Era com, uau, sí, sí. Mm, No, ha sigut molt bonic. Sí, sí. Sí, sí. I també mm. jo crec que hi ha una part de... Ara falta tenir-lo a les mans per poder-lo veure allò. Sí, i assaborir-lo. Jo em moro de ganes de poder arribar al moment de tenir-lo i és com un part, no? Sí. Al final és aquest part, aquesta vida Mm, que sí que puc donar de les vides doncs, que s'han anat abans d'hora i per mi ha clar. sigut com condensar-ho i uau, i Mm, treure-ho i també pues, amb el teu toc de bellesa, no? mm, Que crec que això encara ho fa més bonic. clar. És com vestir, no? Vestir aquesta vida amb tanta delicadesa i amb tanta sensibilitat. Mm, Una de les coses que anava a dir ara és que jo crec que això també surt de... O sigui, fer una il·lustració com la que tu fas, Alba, també parla de qui tu ets. No? Llavors, ostres, hi ha un sí. procés de profunditat, no? Perquè això surti Mm, de la teva mà i crec que això mm, també és important, no? mm. De posar-hi veu, de que tu dibuixes des d'allí, des d'aquest lloc intern, Sí, no? sí, sí. Sí. Eh, Sí, de fet, amb el teu llibre, quan em posava a treballar, ja buscava també el context, no? Vull dir que, no sé, no he solgut fer les il·lustracions al matí, per exemple, no? Em ficava a treballar més cap al vespre-nit, no? mm, Que ja és més fàcil anar cap endins, no? Jo què sé, em ficava música també, doncs, que a mi em fa connectar doncs, amb aquestes parts més internes, no? I a poc vas connectant amb aquesta part de tu, no? Que també et fica més fàcil doncs, treure tota aquesta sensibilitat. Mm. Doncs m'hauràs de compartir les músiques. Podem fer una llista Ah, a ja, vale, Spotify de vale. Maternitat Invisible, Ah, doncs ja te la passaré, va. perquè seria xulo també, Sí, no? pot ser Poder-ho... guai. Sí, Eh? sí, poder-ho Tu n'has fet acompanyar. servir algunes de músiques per escriure També, o no? també he fet servir alguna Doncs música. va, Sí, fem sí, un també la mix. podem compartir, sí. Sí, És que és sí, bueno, important, amb això, la música, com sí, t'acompanya i la com música t'ajuda connecta. a Sí, connectar, tio. Mm. sí, sí, Tant sí. I per a l'u com vegades per l'u dolent, músiques, eh? sí, músiques que són com, no? A mi m'inspira Mm. molt la música que no la vaig a buscar, que arriba des d'un lloc que dius, uau, em paro, m'aturo, Mm. a vegades passo per un lloc i està sonant una música, i em paro, m'aturo, Sí. i més que la música en si, que també jo soc molt musical, o sigui, és les paraules de la cançó, no? Hi ha músiques, clar, jo soc Mm. més de la paraula, no? Llavors hi ha músiques que em copsen per lo que Clar. diuen, i allò és Mm. una inspiració, no? És com, Sí, sí, sí. que Sí, sí, bonic. les bandes sonores de les nostres vides. Sí. Pues farem la de maternitat invisible també, que crec Vale, que serà important. fantàstic. Que bé, Alba, pues, no sé si hi ha alguna cosa més que tens ganes de compartir en relació amb aquest projecte. Per mi ha estat un plaer. Jo us he de confessar que fa temps que Mm. persegueixo l'Alba per fer coses amb ella i al final la vida ens ha Sí, posat al moment que tocava ens ha posat. Sí, per poder-ho sí, sí, la compartir. Jo veritat és crec que que sí. sí. Ara tinc ganes de fer un cafè en vivo i en directo, que també és veritat que hem treballat tot això, no, des Ostres, de és tu des veritat. d'aquí
a Lanzarote a i jo des d'aquí a Canàries. l'Empordà Sí, sí, i sí. no ens hem vist encara cara a cara, no? No. No, no. Encara Això alguna crec presentació. que demostra dos coses. La primera, que lo telemàtic també, o sigui, no evita la connexió que hem pogut tenir, no? I tota No, no, no. aquesta màgia que hem creat, però també evidencia que fa falta posar pell, no? I que Sí, hi ha sí, ganes home. de cafè, abraçada Sí, i compartir sí, distendidamente. i tant, i tant. Ara Que d'aquí bé. poc. D'aquí poquet, d'aquí poquet. Sí, Que bé, Alba, pues escolta, un plaer, de veritat, que hagis vestit igualment. els poemes tan bonics i Mm. amb moltes ganes de veure sortir del forn aquesta creació conjunta Mm. i, i res, i que per molts més projectes vinguin. Ai, tant, ojalà. Sí, sí, pues escolta, t'envio un petonàs de Una l'Empordà, ai, abraçada. de Canàries cap a l'Empordà i amb ganes Sí, de que puguem posar-nos pell aviat. sí, igualment, guapa. Un besito. Mua. Adéu.